10 dies després de rebre una pedrada des d'un pont de l'autopista d'Inca, na Maria Antònia Salazar ja és a casa seva on se recupera de les ferides que va patir a la cara. Tot just fa 48 hores que va rebre l'alta mèdica. Avui ens ha obert les portes de casa on descansa en companyia dels seus familiars. Na Maria Antònia no ha oblidat res del que va passar. Ben al contrari, avui comença a fer memòria d'alguns episodis que la pèrdua de consciència li havia privat de recordar. Aquell vespre va ser un vespre molt dramàtic. Ara que ho veig més en el cap més centrat, inclús me'n record de... És curiós, però m'estic recordant de trossos que havia perdut, que me faltava un tros de dins del cotxe i no me'n recordava. Aquestes imatges són de dia 2 de desembre. Era el dia després de rebre l'impacte a la lluna del seu vehicle. Ella anava de copilot, el seu home conduïa i n'Antònia, la seva sogra, anava al darrere. La pedra va colpejar amb força la part dreta del cotxe i va deixar així el rostre d'Anna Maria Antònia. 9 dies després, el canvi impressiona. La millorança és evident i això és, en part, per l'actitud positiva i optimista que ha mantingut i manté durant tot el procés. Nosaltres vam tenir la desgràcia que vam treure la loteria, la pedra més grossa, però bueno, la loteria al revés, desgraciadament. Sumo, crec que m'han de matar perquè el perdiga. Vaig tenir un dia que vaig plorar tot el dia, bueno, tot el vespre, millor dit, i li vaig dir al metge, però em va dir, no te preocupis perquè es va plorar, perquè les llàgrimes també van bé per l'ull. I vaig dir, bueno, idò, així ploraré ben abastament. Per com estan avançant les investigacions policials, tot fa indicar que els autors de les pedrades des dels ponts de l'autopista són menors d'edat. L'únic detingut, això sí, és major d'edat i continua a la presó. El que hem de mirar en aquesta societat és que quan tenim un grup que se dediquen a coses que fan mal a les persones, hem d'apoyar tots, fer pressió i mirar que això no passi. Hi ha que conscienciar a tots els nens de 13, 14 i 15 anys és que una pedra és com si tinguessin una pistola o un guinevet. És molt, molt, molt perillosa. Segons els experts, el comportament dels presumptes autors té una explicació. El que volen és impressionar els amics, arribant als límits. És el mateix que passa amb les drogues, amb el tabac, és a dir, ells volen fer una sèrie d'actes que els hi facin pues, tenir més valoració, perquè ara mateix per ells el més important és tenir una bona consideració en aquest grup d'iguals, d'acord? I per això no són massa conscients, no s'adonen compte de que, pues, com li ha passat a aquesta senyora, de que una pedrada pot tenir unes conseqüències molt greus i encara pitjors. Si hagués estat una nina de 20 anys, crec que necessit 40 psicòlegs. Na Maria Antònia se recupera a poc, diu que la música és una de les seves millors teràpies. Davant el mirall fa exercicis per intentar recuperar la visió de l'ull dret. La seva vida avança cap a la normalitat i, si tot va bé, passarà les festes de Nadal a casa. La meva tia ha vengut a ajudar-me a fer-la avui de matí perquè m'ha dit que vol dir no farà sabre. Vot si no farà sabre i el Nadal el farà, és més gran de tots. Na Maria Antònia no vol sentir a xerrar de por. És més, se sent amb valor per encarar el trauma que li va provocar la pedrada. Tot el que me fa por li fa frente. Són coses que has de posar valor, has de posar valor i dir, pues mira, ahir va passar això, demà en vendrà una de més bona i passat demà ja ho veurem. Aquesta és la millor manera de superar-ho. El que passa és que de vegades la por és tan gran que no és fàcil i que l'evitació està per damunt de l'intent de superar. Sense por i ja a casa, na Maria Antònia torna a somriure a la vida. I aquí veus l'abans i el després d'Anna Maria Antònia. Pareix que ha tornat a néixer. Aquesta imatge és com va quedar després de rebre la pedrada quan estava a l'hospital on li hagueren de posar fins a 100 punts. Ara pareix un miracle, torna a ser ella. El seu aspecte ha millorat i molt, encara que fa falta temps perquè les seves ferides cicatritzin del tot.